Joan Francesc, donc une Cop de Maio aquest any, donc 2026, donc aquella commemoració de les llibertats comunals d'aquella carta. Et com habéis dit, representa verdaderament un pes històric i democràtic. És força important per nos tots, perquè efectivament fa mai de 8 segles que el poble tulusenc ha obtingut la llibertat de votar, d'elegir els capítols. Et donc, à l'Eurodar, quand besoin que la démocratie est attaquée de partout, que la démocratie n'est pas qu'un mot, mais podem dire que nosaltres a Toulouse som fiers d'haver estat els primers en França, i pas de la France à l'époque, de dire que le poder appartenait al poble. Et donc, effectivement, c'est fort important de le célébrer cada any. Dans votre discours, avez voté le punts sur le i, pour dire sur le i, per être clar et net. Cal estar clar i net perquè encara un cop la democràcia és pas quelcom d'aquesit, és quelcom que cal fa viure, que cal protegir, que cal fa expelir. Et per exemple, que dins el món la democràcia genera que s'en perd de vitesse, et même en France, malheureusement. Donc, com hi ha des eleccions que approchen, és el moment de dir que cal anar a votar, cal s'engajar en politique i cal fer atenció a la democràcia que nos trobem mai preciós. Et ce que nous a força agradat també és l'hospiciós de Sant Lys i de les Calandretes i el nivell de llengua que parlen pla Macarena. E això fa plaer de veure que abbiamo pas predicat in lo desert. Fa annados que abbiamo creat les escoles Calandretes, que l'escola nacional de l'educació nacional també s'ha lançat de les escoles bilingues. E veiem el resultat, d'haver aquests pitjors que són bilingues, que són capables de parlar, de fer una conversació en occità, i que són pas plus cons que nosaltres. Donc, per nosaltres és una prova de l'interès de la llengua occitana, que cal continuar dins aquell drall, que la llengua occitana és un factor de la diversitat, un factor de llibertat, de democràcia, d'esperit obert et de succès dins la vida. Espero que pensem que tot el món devria votar sus magnatges, sia a la Calandreta, sia dins les escoles bilingues en occità. Merci, Joan Francesc. Merci a vosaltres.